Algun cop us heu preguntat per què canvien de color les fulles dels arbres? O per què hi ha reaccions químiques que desprenen calor? O per què la lluna sembla il·luminar les nostres nits quan, en realitat, no emet llum per si sola? Jo em dic Sharon Montner i em feia aquestes preguntes quan era al vostre lloc. Avui dia sé que això té un nom i no és res més que vocació científica. Jo volia entendre com funcionava el món que em rodeja. Per això no vaig dubtar en escollir un camí que em formés i m'endinsés en el món de la ciència. Vaig acabar els meus estudis a l'Institut Josep de Piró l'any 2019. Havia descobert que m'encantava la biologia, concretament la microbiologia. Em fascinava la idea que organismes tan petits que no es veuen ni a simple vista tinguessin un impacte tan gran en el meu entorn. Per això mateix, ara estudio microbiologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Si vosaltres també sou així, que us agrada fer-vos preguntes, formular hipòtesis, trobar solucions, no dubteu en seguir aquest camí, perquè encara queden moltes qüestions a resoldre i qui sap si la propera resposta la troba alguna de vosaltres.